Bona tarda, benvinguts a la presentació del nou llibre del Ramon Tremosa. Estem a la llibreria ONA presentant en streaming avui aquest títol, Catalunya, potència logística natural. El Ramon Tremosa, a qui saludo, conseller, conseller d'Empresa i Coneixement, i l'El Sartadi, que avui dialogarà amb ell per presentar-lo. El Ramon Tremosa, deia, és un habitual del catàleg d'edicions Pòrtic, i us parlo en nom de Pòrtic i de Grup 62, de la qual cosa n'estem molt orgullosos. Podeu veure la seva bibliografia, fins a 4 títols sobre economia, sobre política, sobre Europa, que ha anat publicant amb nosaltres, amb Pòrtic. Aquest llibre, com els altres, és un llibre fonamentat, és el llibre d'un economista, que és el que és el Ramon, a més d'exdiputat al Parlament Europeu. És el llibre d'un economista i és un llibre optimista. Jo recomano molt la lectura perquè és un llibre ben fonamentat, amb una pinzellada al passat de Catalunya com a potència logística, però sobretot amb moltes explicacions i molt clarivident sobre el present i també sobre el futur. És un llibre esperançat. Agraïm l'El Sartadi que presenti aquest llibre en conversa amb el Ramon Tremosa i res, us deixo amb ells perquè ho pugueu seguir des del canal YouTube de Dona Llibres. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots els que ara ens esteu seguint. Sobretot gràcies al Ramon, al conseller Tremosa, per permetre'm fer aquesta presentació i, a més, que la voràgine d'aquests dies que tenim, que compartim, a més, no? Poder fer el parèntesi, el punt, per poder reflexionar i llegir el teu llibre és un plaer. A més, ara ho comentàvem, un llibre més i que, a més, n'hem comentat diversos fins ara. Jo sí que el recomano molt per diversos motius, però en particular un és que és molt àgil, té moltes dades, però no es fa feixuc, crec que és molt divers, toca temes molt diferents, no? Malgrat que pot semblar un llibre així ràpid de butxaca, té molta profunditat i molta diversitat i jo crec que en aquest sentit doncs, pot apel·lar a molta gent. Ara ho comentava, jo també vaig fer aquesta reflexió ahir quan hi pensava en el llibre. És un llibre realista perquè apunta els pros i els contres, però és un llibre optimista. I també apunta tot allò que fem bé, tot allò que podem tenir de cara a futur des del corredor del 5G, que en parlarem, no? Que arriba abans que el corredor del Mediterrani, però també no? Les noves experiències amb startups o el fintech. Fa una mica un repàs també on som l'economia catalana. Hi ha un tema que també sorprèn, segurament, almenys per mi és el primer llibre sobre la Covid que he llegit i, per tant, de rabiosa actualitat, que en diríem, per les seves conseqüències econòmiques, socials, per la diversitat en polítiques, que també en parlarem, que han pres diferents països, per les conseqüències polítiques que té també en els equilibris mundials, amb la Xina també fa una reflexió molt interessant, i amb la transformació, veurem aquesta nova realitat que ja fa 8 mesos que la vivim, també com acabarà transformant la nostra economia, la nostra societat i com Catalunya s'acabarà adaptant. Hi ha un altre fet que jo també el trobo remarcable i crec que és important, si vols fer una reflexió, que és un llibre molt europeista. I crec que és important, i fas una reflexió també, no? De dir, com una mica queixanta, que trobes una mica injust, que tots els èxits que tenim semblen que siguin èxits dels països i després quan hi ha alguna cosa que no funciona, sembla que hagi de ser tot culpa d'Europa. I fas un repàs, no? Des del mercat únic, la lliure mobilitat de persones, de capitals, de mercaderies, l'euro, l'ajut que es dona des del Banc Central Europeu amb l'endeutament i també com ha canviat en aquesta nova crisi. I de fet hi ha un apartat que dius sort de la mica d'Europa que tenim. A vegades ens costa, no? En l'actual situació de presos polítics, la situació política, de veure realment que també ha portat totes coses bones. Crec que tu ho has viscut de primera mà amb la sent eurodiputat, també per la tradició política catalana, que sempre ha sigut molt europeista, i crec que aquesta part també em sembla que és molt rellevant de posar en valor i sobretot molt rellevant avui dia en la situació en la que vivim i, a més, sento el conseller dels fons europeus. No sé si ho vols començar per aquí, de fer una apel·lació europeista, que crec que també té aquest punt optimista de futur. Bé, moltes gràcies, Elsa, per acceptar presentar aquest llibre, perquè també tens una agenda
entre el Parlament de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, la responsabilitat que tens al partit Junts per Cat, precisament no estàs avorrida i has arribat just in time. Però bé, escolteu, abans de començar, un agraïment, perquè a la vida m'agrada dedicar el llibre i el dedico als meus pares, sense els quals jo no hi seria aquí, el dedico a la meva dona Maria Rosa i el dedico als meus fills i també a uns bons amics que m'acompanyen. Tots per internet, però avui no podem omplir un teatre com el del Cercle de Gràcia, on altres anys he tingut el gust de tenir centenars d'amics, familiars i coneguts, però permeteu que aquesta pinzellada, perquè l'agraïment és important i no es presenta un llibre cada dia, i un llibre per sempre, que deia un amic meu editor, i les persones passem, els llibres són una invitació sempre a llegir, no? Bé, jo de fet vaig estar 10 anys al Parlament Europeu, que van ser uns anys molt trepidants, perquè jo sóc d'anar ficant-me en coses, amb aquesta comissió, amb aquesta d'aquí, ara aquesta responsabilitat, ara aquesta altra cosa, ara aquests viatges cap aquí, i per tant doncs, vaig tenir el regal d'acabar el juliol del 2019 i tornar a la universitat. Aquest llibre és fruit d'un any de dormir al mateix llit, de no tenir trucades al telèfon, de tenir una agenda avorrida, d'arribar a casa d'hora i els fills preguntant-me què fas a les 7 de la tarda a casa? Mira, és que he acabat les classes i no tenia res i he tornat a casa. Llavors he tingut la calma, la tranquil·litat, la pau, bueno, aquell estat necessari que et permet llegir molt d'una banda, recollir moltes informacions i escriure, que escriure a mi em costa, encara que hagi fet molts llibres, a mi em costa escriure, la fulla en blanc sempre costa, no? Llavors, jo els llibres d'assaig, aquest llibre, jo tinc unes idees, havia escrit llibres de logística l'any 2007-2008 sobre el corredor mediterrani, el potencial dels ports, dels aeroports, de quan l'economia s'obria amb força i Catalunya s'integrava a Europa i augmentaven les exportacions. Fixeu-vos, hi havia 3.400 multinacionals l'any 2010 a Catalunya. Avui n'hi ha gairebé 9.000. En 10 anys gairebé hem triplicat les multinacionals. I en aquest sentit, quan parles amb la gent d'Acció, que és l'oficina de la Generalitat que internacionalitza la nostra economia, et diuen molts pocs països i regions han fet un salt tan gran. I recordo que la dècada del 2010 hi ha 3 anys o 4 de crisi, del 2009, 2010, 2011, 2012, són anys de crisi, no tot és vaques grasses. No? Per tant, doncs, l'economia s'ha obert, jo vaig escriure fa 12 anys l'aeroport del Prat quedarà curt, quan l'any 2008 va venir el Zapatero i va ampliar la T1, i van dir, però si ara hi ha 27 milions de passatgers i això s'omplirà amb 54, doncs al febrer del 2019, just un mes abans del Delta Baix, es va arribar als 54 milions de passatgers. Cap altre aeroport ha duplicat tràfics. Cap altre aeroport a Europa, com ha fet Barcelona en 10 anys. Per tant, l'escenari positiu i optimista hi és. No? Llavors, una mica, aquest llibre és optimista perquè, clar, jo el vaig lliurar a l'editor el 31 d'agost, perquè era el contracte, vaig complir religiosament, tot i que em van dir, home, estaràs de vacances, però bueno, vaig anar trobant, la Ribagorça és un lloc tranquil i, per tant, hi ha estones de tot. No? I vaig fer moltes vacances, però anava escrivint estones. No? I bé, doncs, a primers de setembre va haver-hi un tomb a la meva vida. No? I ara puc dir, i acabo, una cosa. He tingut la sort d'estar en un departament d'empresa on hi ha indústria, on hi ha energia, on hi ha turisme, on hi ha comerç, on hi ha consum, on tenim Acció. I he pogut canalitzar centenars de fons europeus. He pogut veure, hem pogut examinar, hem pogut compartir amb altres departaments de la Generalitat, Agricultura, Salut, que també estan aflorant fons europeus. Puc dir que l'optimisme d'aquest llibre queda curt, perquè he vist un potencial meravellós. Per poc bé que puguem aprofitar aquests fons europeus, per poc bé que aquests diners puguin arribar, aquest país és una font sense fi de talent, d'iniciativa, de possibilitats. Jo em pensava que coneixia Catalunya. He fet 10 llibres d'economia catalana. La tinc molt visitada perquè tinc amics a totes les comarques. Em pensava que la coneixia tota. Cada dia quedo bocabadat quan visito empreses, quan descobreixo, i és una sort, la part més bonica de ser conseller d'empreses, que et permet anar a molts llocs, a moltes empreses, no? I en aquest sentit, doncs,
hi ha una part molt bonica d'aquest llibre que es diu Barcelona, la dècada prodigiosa, on parlo de la Fira de Barcelona, espectacular salt, la dècada meravellosa de la Fira, però també com ha florit un hub tecnològic sense pràcticament suport públic. En els 20 primers llocs del món, en els rànquings, hi ha només capitals d'estats, perquè els estats hi han posat molts diners, menys una ciutat que no és capital d'estat, que és Barcelona. I així, hi ha una part, per mi, la més bonica, que parlo molt del potencial econòmic que avui ja tenim i que per poc bé que superem la crisi i el puguem encarrilar, doncs aquest país té un futur encara millor per endavant. Sí, de fet, en el llibre es veu molt bé això que explicaves ara, de la cara i la creu, l'espectacular creixement econòmic i espectacular creixement de les exportacions catalanes. També. Jo recordo, potser no ho recordaràs perquè jo era una assessora, el dia que vam veure que per primera vegada Catalunya exportava més a nivell internacional que l'estat espanyol. Això era el 2012, que no es referia a aquell any, però va ser la primera vegada que ho vam veure, que jo treballava per l'Andreu Mascolell en aquell moment. I realment en el llibre doncs, es veu això, que malgrat tota la duresa de tenir un estat en contra i no amagar res de tot això, com aconseguim exportar cada any a xifres rècords, com aconseguim que els ports de Barcelona, de Tarragona, el de València també, i cap aquí és on voldria anar, recuperen, hi ha una estabilitat molt gran en tots els ports europeus, els que són grans i els que són petits, excepte aquests tres, que tenint tot en contra, jo me'n recordo en un altre llibre que parlaves del reglament de ports a nivell europeu, ara aquí, amb el cas del corredor mediterrani, tenint-ho tot en contra, doncs aconsegueixen anar excel·lint i cada vegada fent-ho millor. També fas una reflexió politico-històrica, no?, de la importància de la Mediterrània i com l'hem de poder aprofitar. De fet, a la dedicatòria que em vas fer del llibre, com més logístics, més lliures. I la logística, i també crec que fas una reflexió, potser és com un sector que sembla poc important o poc sexy, no sé, però en canvi és crucial, i és crucial per l'economia catalana. I en el llibre, per mi, poses dos exemples. No vull fer massa spoiler perquè l'heu de comprar perquè és estupendo, però hi ha dos exemples que jo crec que serà un bon exemple també per, com a ganxo, per, com a esquer, perquè ho comprin, que resulten molt rellevants sobre la logística, la seva importància. Un, que es veu la creu, com el fet de no tenir unes institucions estatals a favor de l'economia catalana, a favor del port de Barcelona, a favor del port de Tarragona, fa que la meitat de les roses que comprem el dia de Sant Jordi no hagin entrat ni pel port de Barcelona ni pel port de Tarragona, que hagin entrat pel nord d'Europa, que hagin entrat per Rotterdam, quan no estan venint de cap lloc a la vora de Rotterdam, sinó que han fet un viatge d'una setmana addicional en lloc d'entrar per casa nostra, per la lentitud, per la manca de connexions ferroviàries. Aquesta és la creu, no? La cara, però, també és la terminal intel·ligent que tenim al port de Barcelona, puntera. La cara és també veure com la logística no només és moure camions, sinó que desenvolupa al voltant seu gran valor afegit. I també allà doncs, expliques l'anècdota de les samarretes del Decathlon i de la importància, que la deixaré que l'expliquis tu perquè la vaig trobar doncs, molt eloqüent i molt representativa, de dir, no és només que és la situació que tenim ara, que donem suport amb els ports, amb els aeroports, a la indústria local, sinó la importància d'esdevenir un hub europeu de veritat. I que això no només és el volum que mous de camions, sinó com desenvolupes també tota la indústria al voltant i la importància que té. Bé, vaig visitar fa pocs dies Amazon, al Prat, i és logística pura. I de fet, em deien els directius d'Amazon, és la planta més gran d'Europa juntament amb la de Londres. I ara en volen obrir una a Girona, una a Tarragona i n'han obert dues al Vallès. I ja està el 80% plena la de Barcelona, la del Prat. I és una meravella tecnològica. La logística avui és tecnologia punta, enginyeria punta, productivitats altíssimes i per tant això vol dir salaris elevats, impostos elevats, garantia pel futur del benestar social. Clar, abans es deia, recordo fa 10 anys es deia indústria sí, logística no, perquè la imatge de la logística era una persona amb samarreta de màniga curta descarregant caixes d'un camió. El meu pare havia fet això a Toulouse quan estudiava. Estudiava de nit
i treballava de dia, descarregant camions amb els seus braços. I aquesta és la imatge de la logística. Avui, en canvi, sense logística no hi ha indústria. La logística és el que fa que un cotxe que surti de la Seat de Martorell arribi de la manera més eficient possible al consumidor. I, de fet, el cost logístic de fabricar un cotxe és més gran que el cost de personal utilitzat en la fabricació del cotxe. No? Per tant, la logística avui és com fem arribar els productes que forma part de la competitivitat de l'economia. I per això el corredor mediterrani és la gran esperança de Catalunya. No? És a dir, SEAT, i explico molt el cas del llibre, Luca de Meo deia el gran salt de competitivitat que farà la SEAT és el corredor mediterrani, perquè ara la SEAT treu els cotxes amb un carrilet fins al port de Barcelona, ha de descarregar cotxe a cotxe amb un altre tren i l'ha de passar amb ample europeu cap al tercer fil, tirar cap als mercats europeus. Clar, si el tercer fil arriba directament a la planta de SEAT, cada cotxe tindrà una reducció de cost de 400 euros. I SEAT fabrica cotxes de gamma mitjana i baixa que estem parlant d'un 5% del preu. Per tant, el dia que arribi aquest tercer fil a la porta de la fàbrica, que ja fa 10 anys que tenen tots els molls construïts a SEAT a punt per aquesta connexió, aquell dia SEAT guanyarà un gran pes com a planta encara més competitiva. SEAT va batre el 2019 tots els rècords de 50 anys. Producció, vendes, beneficis, exportacions. Jo era a Brussel·les com a diputat el 8 de gener del 2019. El grup Volkswagen sempre fa un gran aperitiu allà per comissaris i diputats i va dir aquest any destaquem del nostre grup la planta de Martorell, que tenia ministres del PSOE del costat que eren eurodiputats i em deien com que SEAT este any és el millor? I dic, mira, ja ho veus coses del procés, que ens han explicat que el procés era la ruïna de Catalunya i resulta que l'any 2019 es tanca amb rècords en tots els indicadors, no? En moltíssims indicadors. Per tant, hi ha hagut, i bueno, això ja ho han dit Financial Times i ho han dit altres publicacions internacionals, que quan analitzen Regió per Invertir, Hubs Tecnològic de Barcelona, Barcelona fa 10 anys no apareixia en cap rànquing i ara està en el top 3, en el top 5, hi ha una cita, hi ha literatura, cito bastants rànquings de diferents revistes americanes i europees que diuen a on volen anar les empreses. No? I Fira de Barcelona és un exemple. Ha captat els més grans salons d'Amsterdam, de Brussel·les, preguntaven a on voleu créixer, un percentatge altíssim de les respostes era a Barcelona. Per tant, doncs, és a dir, i llavors quan parlo de talent, quan parlo de potència logística natural, Catalunya no té petroli, no té terra fèrtil, no té aigua abundant, no té ferro ni minerals, és un país ple de muntanyes, és un país amb poca terra fèrtil, és un país difícil històricament per viure. Hi ha una punt històrica al principi del llibre que mostra la història dels últims 2.000 anys en 15 pàgines, la duresa de la vida a Catalunya, la pobresa, la poca població que ha tingut Catalunya fins fa 100 anys, senyal de que era simple terra de pasta a la costa i a dintre no hi havia res, avui en dia Catalunya és una potència perquè té el millor generacions i generacions de talent acumulat, d'iniciativa, d'empenta, d'excel·lència, de transmissió, de know-how. Jo recordo Jordi Cuixart, que el vaig entrevistar fa 10 anys per un llibre, quan ell era empresari, que em deia, però tu, aquesta fàbrica que has muntat aquí, que ja anaven tot per ordres per internet, ara tot és molt amb el mòbil i tal, diu, no, totes les ordres es donen telemàticament. Aquí no es parla de feina a la feina, es parla del cap de setmana del Barça, de les vacances. Si t'he de dir, t'has de quedar una estona més per acabar una comanda, t'ho diré, t'ho trobaràs per escrit amb un missatge. És una persona lluminosa i visionària. Doncs ell em deia, jo he après a fer màquines de packaging que avui exporto a 20 països perquè el meu pare feia màquines i el meu avi feia màquines. Jo corria de petit amb una pilota entre les màquines que anava arreglant i ara la farem així, la farem així. Aquesta és la potència logística natural, que no es compra a cop de decret, que no s'improvisa amb un ordre ministerial, que són generacions i generacions de persones que la terra i el medi no els hi ha regalat res, que no hi ha un estat que els hi regali res i que han hagut d'espavilar-se i reinventar-se constantment. Aquest és el miracle econòmic de Catalunya que no té explicació racional, perquè Barcelona destaca amb tota la força l'àmbit europeu quan no toca. Quan el dèficit secular d'infraestructures en els últims 10 anys s'accelera, quan el dèficit secular de finançament en els últims 10 anys encara escanya més el finançament de l'estat del benestar i de les polítiques públiques a Catalunya, la potència exportadora, innovadora, productiva dels milions de catalans i de moltíssima gent de talent que ha sabut captar Catalunya,
doncs li dona una força increïble. No té explicació racional. Ho dic com a economista que sóc el propi sorprès. Vaig anar a Tortosa l'altre dia i sempre li dic al d'Acció del territori una visita sorpresa a l'últim minut, perquè sempre a Tortosa hi ha les grans companyies, quan vas a Lleida, les grans farineres, les grans companyies agroalimentàries, la fruita. Resulta que a Lleida hi havia una empresa que és líder al món exportant i dissenyant vagons de metro i tramvia a 5 continents de la mà de les més grans companyies mundials. Vaig a Tortosa, veus les empreses grans, històriques, típiques, i al final et porten una empresa i et diuen Seat, que està experimentant amb un noi de Granollers que ha fet una fàbrica amb la closca de l'arròs per treure plàstic del cotxe i utilitzar un residu improductiu fins ara. La closca de l'arròs barrejada amb unes resines sintètiques és igual que el plàstic, 100% biodegradable. De fet, fa 3 setmanes Seat ja va publicar anuncis de cotxes de color vermell corrent pel Delta Verd al mes d'agost, que és aquella verdor fantàstica, i estan encantats. I dius, i vaig estar parlant amb ell, però tu com t'has acudit això? Què has estudiat? Què has menjat? Com és? És a dir, d'on surt això? Llavors, cada dia trobes un talent molt gran i el títol del llibre fa referència a això. No? Per tant, malgrat el dèficit d'infraestructures que ha sigut un... Aquí cito el cas de Mercedes i acabo ara. Mercedes-Benz el 2015 fa un comunicat públic i diu volia anar al port de Tarragona, però com que no podré treure amb tren els cotxes, me'n vaig a Croàcia. Això va sortir tots els diaris. El conseller Santi Vila va posar el crit al cel. Això és història, i així moltíssimes. I malgrat tot, de 3.400 a 8.900 multinacionals a Catalunya. Clar, Catalunya té un problema. Les exportacions del sector químic, molt important, que a més va molt bé aquest any, i del sector automobilístic, molt important també per l'economia catalana, surten totes en camió. Per tant, necessiten el corredor mediterrani perquè les futures taxes ambientals contra el camió, si no hi ha una alternativa ferroviària, doncs penalitzaran encara més s'està situats aquí. No? Però bé, el corredor mediterrani, si més no, la versió low cost arribarà l'any que ve i, per tant, ja de 0 a 1 la taxa de creixement és infinit i tindrem ja una mica de sortida per tot això. No? Va molt bé que acabis aquí perquè jo volia agafar-ho. De fet, el subtítol del llibre és l'estat contra el mercat, que és la gran anomalia que trobem a l'estat espanyol, que ha volgut doncs, no donar l'empenta, les eines, els instruments a Catalunya per evitar doncs, que el progrés, que la riquesa entrés pel Mediterrani i que ha fet una política també recentralitzadora a costa també de buidar part de l'estat espanyol i que realment, ara ho deies, no? Poses en valor tot aquest talent que malgrat totes les dificultats i de tenir-ho tot en contra, ens en sortim. I ara just deies, no? Corredor del Mediterrani, com hauria sigut? Com hauria sigut si realment els darrers 20 anys s'hagués treballat com tocava i com hauria sigut, ara tenim la por, i en el llibre ho expresses i ho expliques molt bé, no? De tenir una situació similar a la de l'aeroport, de que tenim una infraestructura que aconseguim aquest corredor del Mediterrani low cost, el tercer fil, però que com que han de compartir via, doncs que això se'ns quedi aturat. És un tema d'eficiència, és un tema de sostenibilitat, ara ho deies, el poc que hem aconseguit, o molt, no ho sé, és gràcies a Europa, perquè clarament no és a través de lleialtat de l'Estat, però també ara què podem esperar? Ara tornem, no?, a tenir, com que estem en període preelectoral, visites constants de ministres, i amb les visites dels ministres, ja ho sabeu, ve la pluja seca de la lluvia de millones, que després no arriba mai, venen promeses en el pressupost de l'Estat, que també em fa referència, que no podem mai creure les xifres, però també fas un repàs, no?, a la política que s'ha fet a l'aeroport del Prat, amb deslleialtats contínues, i la política energètica que també ha tingut l'Estat espanyol i que afecta sobretot a la pime catalana. Aleshores, jo tinc una mica la sensació que molts d'aquests temes els hem anat repetint, els hem anat explicant, que no sé fins a quin punt una mica ens hem cansat d'explicar-ho, perquè sembla que estiguem sempre sobre el mateix, però estem sobre el mateix perquè no s'ha resolt res de tot això, sinó més ben al contrari. De fet, també fa referència, si ho recordo bé, a la burocràcia, també a l'hora d'entrar per la part duanera, i que tot això també incrementa els costos. Davant de tot això, què podem esperar d'un govern espanyol de Pedro Sánchez, de Pablo Iglesias, amb uns pressupostos, però sobretot amb la gestió dels fons europeus? Realment,
serà prou competitiu perquè tot aquest talent, tota aquesta iniciativa, tots aquests projectes, em sembla que l'altre dia donava xifres de centenars de projectes, no? Que ja s'han, des del vostre departament, que ja heu preseleccionat, que tenen un gran recorregut per transformar l'economia, per transformar-la en una economia intel·ligent, sostenible, verda, de valor afegit, que és clau, que podem aprofitar aquesta arribada de diners certa per part de l'Estat, no les fantasies que a vegades venen de l'Estat espanyol, i realment quines expectatives teniu de que això es pugui dur a terme? Bé, l'economia catalana supera la crisi del 2008-2012 internacionalitzant-se. Aquesta obertura a l'exterior que abans deies, Elsa, és a dir, fa l'any 2008 dos terços de la producció catalana es venia a l'Estat espanyol i un terç a Europa i a la resta del món, i l'any 2018 s'ha capgirat totalment la tendència, és a dir, és un terç al mercat espanyol, dos terços a Europa i al món. Per tant, hi ha una inflexió molt gran. El creixement català ha vingut de la internacionalització, de l'exportació catalana, però també de les multinacionals que han vingut aquí, s'han instal·lat, han produït, han multiplicat les pimes que els serveixen complements i, per tant, per això, com més logístics, com més oberts al món, més riquesa econòmica, més llibertat econòmica i política també, no? Perquè el fet de viatjar i comparar doncs et fa ser més exigent amb l'Estat espanyol, que té uns dèficits que ha de resoldre, no? Jo en el llibre faig esment a una entrevista que li va fer Jordi Basté a RAC1, a Pablo Iglesias, que li pregunta pel corredor mediterrani l'any 2015 i diu no sé de què m'està hablando. Jo que he conegut a Pablo Iglesias i que és un doctor en economia, un excel·lent acadèmic, això ja és molt indicatiu. Una persona informada, una persona realment que ve del món acadèmic, una persona llegida, senzillament mai en cap diari de Madrid havia trobat el 2015 cap referència a un debat que aquí ha estat fonamental a la nostra premsa, per veure fins a quin punt la lògica de Madrid, les coses de Madrid, els seus media, viuen una realitat només centrada en la capitalitat de Madrid i les coses perifèriques són anecdòtiques, no? I en canvi el corredor mediterrani té un potencial de transformació i de donar creixement a Catalunya molt gran, no? Llavors, amb els fons europeus també tenim aquest intent de l'Estat de centralitzar-ho tot a Madrid fins al punt grotesc de que no són els ministeris, sinó que és Moncloa qui directament monopolitza la gestió, i que a vegades quan parlem amb els ministeris també els hi sonen campanes però no tenen tota la informació, no? També és veritat, s'ha de dir, que mai Europa havia fet una cosa com aquesta, un pla tan intens que ja vol abocar diners a milers de milions l'any que ve. A més, és un fet, jo que he estat 10 anys al Parlament Europeu era molt pessimista, però realment el virus tot, ha sigut un xoc dramàtic, brutal, a la nostra vida, a la vida de tot el món. És brutal l'impacte que hem viscut, però en canvi ha tret la millor cara d'Europa, no? Aquests fons europeus, 750.000 milions, seran finançats amb deute públic emès conjuntament pels 27 països. Si fa un any m'haguéssiu preguntat, Ramon, opcions de que això passi, hauria dit 0%. El primer sorprès de l'acord vaig ser jo. Això serà col·locat amb deute públic de la Unió Europea, qualificació triple A, durarà un minut en el mercat. Es col·locarà al moment, tindrà 750 milions cash. Per tant, ja el primer any podrà començar a donar diners en grans quantitats. Però, a més, Europa ara ha fet una esmena ella mateixa. Ja no repartirà diners acríticament a les capitals perquè facin les inversions que hem vist a tot el sud d'Europa, que no han sigut les més productives sempre, sinó que ara hi ha un procés molt marcat de definir un àmbit de joc: digitalització, canvi climàtic, mobilitat sostenible, revolució energètica, molt afitat, i per tant hi haurà uns pagaments cada 6 mesos que aniran vigilats amb una auditoria i que aniran directament en vena d'administracions, però sobretot d'empreses privades. I això és directament crear llocs de treball, crear un impacte inicial, un projecte que arrossegarà moltes pimes, i per tant per poc bé que Espanya faci bé aquesta gestió, té una fantàstica oportunitat. I a més, el paraigua europeu és per terra, mar i aire, perquè el Banc Central Europeu està comprant deute públic sense límit de quantitat a interès 0% dels estats membres. Per tant, hi ha diners a les capitals. El PIB ha caigut un 15% a Espanya, un menys en altres països, una caiguda del 15% del PIB en 6 mesos no és innocua. És dolorosíssima, perquè les finances públiques peten. La despesa per atur es multiplica, la recaptació per impostos cau,
Ara, sense l'euro, a quin tipus d'interès Espanya col·locaria dels mercats? El 20%? Qui li compraria? Tindríem unes inflacions del 25%, tindríem corralitos bancaris, tindríem una fractura social que no ens la podem ni imaginar, la que hem vist en alguns països sud-americans, o crisis d'inflació i de tipus d'interès com a Turquia. En canvi, fixeu-vos, el Banc Central Europeu compra deute cada mes, per tant, hi ha diners a les administracions, hi ha línies de crèdit a 30 anys del 0,1% SURE i MEDE. Espanya va demanar el SURE el 3 d'agost, 21.000 milions, i ahir li van donar 4.000 milions més. Amb això ha pagat els ERTOs. Hi ha una línia del MEDE disponible, que avui l'expansió en surt del primer ministre Letta italià dient Itàlia ha de demanar el MEDE. I el ministre italià d'Economia, Roberto Gualtieri, que havia sigut eurodiputat, està insistint en això. Espanya també el demanarà. 30.000 milions que poden arribar a 30 anys al 0,1% d'interès. El president Torra ho va demanar el mes de juny. No ha rebut contesta, però ja tindríem aquests diners per pagar despesa sanitària a totes les autonomies. Per tant, això pot arribar també. I a més a més, tenim aquest fons de 750.000 milions que 140.000 venen a l'estat espanyol. I que si Brussel·les realment aconsegueix que es gastin bé, perquè l'estat espanyol es pot gastar 140.000 milions en una tarda. Per exemple, anem a duplicar la xarxa d'AVE. Ho farien en una tarda. Però no, el debat és, es pot gastar l'estat espanyol 140.000 milions en aquells projectes que Europa ha definit molt clarament? I la resposta és sí, perquè només Catalunya ha presentat. També altres territoris he vist projectes molt interessants i, per tant, per poc bé que això sigui fet, hi ha una oportunitat boníssima per tothom, per aprofitar-la, i per Catalunya sobretot, no? Que Catalunya té una infraestructura científico-tecnològica molt potent, moltes multinacionals i pimes, col·laboració universitat-empresa, per tant té una infraestructura que el xip europeu es pot fer a Barcelona, al Barcelona Supercomputing Center, SEAT i els seus projectes de mobilitat sostenible com arrossegarà, per tant hi ha de molts sectors grans projectes tractors que poden ser una font de creixement econòmic. Per tant, quina sort el paraigües europeu. Avui sóc més europeista que ahir, però menys que demà. De fet, jo recordo perfectament segona meitat de març, just esclatar la crisi de la Covid, que vam parlar de seguida, i de fet recordo haver parlat amb tu i amb en Jordi Galí, amb el professor Galí, de dir què passarà, què farà Europa. I de seguida vas posar de relleu això. Serà totalment diferent, tot el que ens arriba és que és absolutament diferent que la primera crisi, no trigarem 4 anys, de fet van trigar 4 dies, i una injecció sense precedents de recursos. Aquest canvi enorme que ve motivat per moltes coses, per la pròpia naturalesa de la crisi, per les pròpies finances de tots els països europeus, excepte d'Espanya, que ha sigut l'únic que s'ha seguit endeutant. Però després, quan aterres, i ara em feies referència, i accelero, des del mes de març ara a meitat de novembre, 8 mesos després, si mirem cap enrere, doncs veiem un comportament molt desigual per part dels països en la gestió de la crisi econòmica i social que se'n deriva de la pandèmia. I, de fet, cites a l'historiador, el Niall Ferguson, que diu, davant de la Covid no hi ha respostes de països progressistes o conservadors, de governs progressistes o conservadors, sinó que hi ha resposta de governs eficients i governs ineficients. I això és el que estem veient arreu d'Europa. Que, per cert, m'han llevat la cita per fer-li una rèplica als comuns avui en el Parlament de Catalunya, que sembla que per posar-se l'etiqueta de progressistes ja està tot resolt, però després quan mires les dades i compares, i què veus, no? La comparativa de països europeus. Veus que Espanya està al capdavant en les morts i, per tant, en la pitjor situació a nivell sanitari, però en la banda econòmica doncs està també al capdavant en la pèrdua de PIB i està a la cua a nivell d'ajuts. I poses, no? I entrem en detall, i sé que des del vostre departament també es fa un seguiment molt exhaustiu de totes les mesures i veus en un extrem una Angela Merkel que havia sigut la figura de l'austeritat i la dolenta de la pel·lícula, que estan fent uns ajuts del 8% del PIB, que ja ens agradaria que Pedro Sánchez i Pablo Iglesias n'aprenguessin, que si no saben com fer-ho només l'han de copiar, diguem-ne. Aleshores, avui, no, que estem en aquest debat, que estem en aquesta situació, que el govern de la Generalitat també està fent tots els esforços doncs, que pot per ajudar, però que tenim un estat espanyol
que recapta el 95% dels impostos que se generen a Catalunya i que, en canvi, va fer un decret d'alarma sense cap ajut per les famílies, sense cap ajut per la PYME, sense cap ajut per l'autònom i en el que, doncs, a més, pujava les quotes als autònoms. Això, en el moment en el que estem, quan tenim bones idees, bons economistes i bons polítics al capdavant del Departament d'Empresa, al capdavant del Govern de la Generalitat, ha de ser una mica frustrant de veure tot allò, no? La necessitat de la celeritat i de la contundència en les mesures i veure el que comentaves, que no demanen ni el MEDE. Quins consells, si poguessis parlar amb Pedro Sánchez, si poguéssim fer que Pedro Sánchez ens escoltés també, com els hi marcaríeu? Què cal fer ara per assegurar que aquests tancaments parcials i provisionals no esdevinguin permanents, que puguem mantenir aquests llocs de treball, l'activitat econòmica i superem una crisi que no és de fonamentals de l'economia, sinó que és un problema de manca de mobilitat que les economies més dinàmiques, més obertes, doncs, també estan patint més. Bé, hi ha un capítol del llibre que es diu Merkel, la millor alumna de Keynes. Keynes va ser un gran economista britànic que en el segle XX, possiblement el més influent, el que va dir és quan hi ha una crisi l'Estat ha d'intervenir massivament a l'economia, inversió pública, despesa pública, ha de reemplaçar i substituir els agents privats que perden dinamisme per les raons que siguin, però quan l'economia va bé i els agents privats, famílies, empreses, fan créixer el PIB, l'Estat s'ha de retirar de la intervenció en l'economia i ha d'estalviar, generar superàvits pressupostàrics, reduir el deute públic. Llavors, jo recordo, un dia vaig sentir el Pablo Iglesias, i de fet, del Parlament Europeu enyoro molt els debats amb l'Ernest Urtasun, que teníem uns debats fabulosos, perquè un dia el Pablo Iglesias va dir «Es evidente que la crisis en España, la austeridad no ha funcionado». Jo li vaig dir a veure a Pablo. Deute públic l'any 2009 d'Espanya, 400.000 milions d'euros. Deute públic anunciat ahir, 1,3 bilions d'euros. Ni Felip II va anar tan ràpid en triplicar el deute en 10 anys. Rajoy, sobretot, però també Pedro Sánchez i també Zapatero, perquè va estar el 2009-2010, han més que triplicat el deute públic en 10 anys. Espanya devia 400.000 milions d'euros l'any 2009 i ara en deu 1,3 i subiendo. En percentatge de PIB, del 30% del PIB del 2009 al 113% del PIB d'abans d'ahir. Això no és austeritat. La pregunta és en què t'has gastat aquest dineral. El Banc Central Europeu l'any 2015 tenia 0 euros en el seu balanç de deute públic espanyol. Tancarà aquest 2020 amb 450.000 milions d'euros de deute públic espanyol en el seu balanç. Aquests diners en què s'han gastat? Això, és a dir, quan tu expliques a Europa que Espanya ha vivit una crisi d'austeritat, les dades ho desmenteixen. Això ho trobareu en mitjans internacionals, molts articles que diuen que aquesta crítica no s'aguanta. En canvi, què ha fet Angela Merkel? En els anys bons, 2013, Alemanya perquè va sortir abans de la crisi, 2019, en aquests 7 anys de vaques grasses, què ha fet Angela Merkel? Generar superàvits pressupostaris. És a dir, el deute públic ha passat del 80 al 60% del PIB alemany. Generava superàvits pressupostaris i, per tant, ja teníeu tota l'esquerra del sud d'Europa dient hauries d'estar invertint en autopistes, que ja estan fetes, cal refer-les, però no en la quantitat que ells deien, hauries de fer despesa pública, pujar el salari mínim, no sé què, molt bé. Doncs Merkel diu, no estic estalviant perquè ja vam veure amb el subprime que en 15 dies se te'n va tot l'escenari macro a fer punyetes. Doncs ha vingut la crisi del Covid i en 7 setmanes ha fet el pla de rescat més important d'Europa des de la Segona Guerra Mundial en un país. Tota la carn a la graella. 150.000 milions en ajuts directes a empreses, rebaixa de l'IVA del 19 al 16%, injecció de diners a l'automòbil. Escolteu, per què us penseu que Seat, Martorell, Volkswagen i Ferrona inversió de 5.000 milions? Gràcies al pla de rescat de la Merkel. Com més logístics, més lliures. És a dir, l'obertura de l'economia catalana amb la Seat que forma part del Volkswagen, resulta que quan aquí no hi ha corredor mediterrani encara i estem patint, ai, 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 la Nissan se'n va, ai, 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 què farem, què no farem? I bé, a Alemanya m'han injectat uns diners, per tant, tu ara faràs cotxes elèctrics, salvats per la Merkel. I la Merkel, ara a Alemanya torna a tenir un deute del 80% del PIB.
Però clar, ho ha fet en 7 setmanes, però tota la carn a la graella. I ha dit els ERTOs, fins al novembre del 2021, garantits. No cal que cada trimestre estigueu patint a les 11 de la nit al BOE, el meu epígraf hi surt, no hi surt, m'han canviat les condicions, ara em quedo fora. No, no, no. 14 mesos de tranquil·litat fins que tinguem la vacuna. Clar? Per tant, les bones pràctiques d'Europa posen davant del mirall el secular, diguem-ne, poc esperit reformador que hem vist a l'administració de l'Estat. No? I jo vull creure que l'Estat espanyol algun dia es modernitzarà, vull creure. Vull dir, perquè la revolució que vivim digital és una transformació molt gran i és evident que avui un jove de 20 anys és molt diferent de quan nosaltres teníem 20 anys. No? Hi ha moltes coses bones, encara jo que tinc 3 fills adolescents, doncs, és un altre cablejat mental, és una altra manera de fer, però hi ha un potencial innat. No? I per tant, vull creure que, perquè a més, si l'Estat espanyol és potent i l'economia espanyola és forta, una solució a l'escocesa és més fàcil. Per exemple, per abordar el nostre tema nacional, que per cert Escòcia vota el mes de maig les eleccions al Parlament escocès, i si el Brexit es tanca perjudicant encara més Escòcia i, com diuen les enquestes, hi ha molts més vots a l'S&P, doncs hi haurà un segon referèndum. I el nou líder laborista, que està pujant a les enquestes, ha dit públicament si hi ha una majoria encara més gran, han de fer una segona votació. Ahí lo dejo. Vull dir, perquè també tenim uns horitzons molt sotmesos en el curt termini de la crisi del dia a dia, de les mesures, però quan aixeques la mirada no només veus uns fons europeus fabulosos i una obertura internacional que pot tenir l'economia catalana lluminosa, també veus políticament països demòcrates que resolen democràticament. Cada generació té dret a un referèndum. I és evident que el Brexit ha escurçat, en lloc de fer d'aquí 25 anys, és un canvi tan gran de paradigma que si la societat escocesa amb un 60% vota un altre referèndum, possiblement el tindran. I per tant això serà un mirall fabulós de l'Europa política que tornarà a brillar i a il·luminar la política catalana, esperem que per fer-ho bé també nosaltres. Doncs veus, sempre notes optimistes. Per acabar, sí que, i només aquí et deixaré la pilota perquè rematis, perquè m'agradaria que parlessis de l'apèndix del llibre, que no faré cap spoiler perquè són 2 paginetes, però crec que és una reflexió molt important amb el títol de CaixaBank, que el peix petit no es mengi el peix gros. Abans, quan parlava de que es parla de moltes coses en el llibre i que cadascú trobarà allò que tingui ganes, que en sàpiga, i allò que podrà descobrir. També aquest és un altre exemple, hem anat tocant temes diferents. I sí que crec que és molt interessant a nivell polític la reflexió que fas sobre CaixaBank, Sabadell, Bankia, etc. Tu mateix, conseller. Bé, a veure, una de les persones entrevistades al llibre és Anna Jané, experta en el sector immobiliari, que la vaig contactar perquè em va sobtar en una entrevista que va fer Nació Digital, que deia, sí, Madrid, 40 anys després, ha centralitzat la banca, però el hub tecnològic ha florit a Barcelona. El futur, el mercat l'ha posat a Barcelona. I la banca que centralitza avui Madrid ja no és la que era. Podeu entrar al Google i posar accions a un banc espanyol amb el temps màxim històric de 20 anys o 10 anys. Veureu quan cotitzaven els grans bancs espanyols fa 10 anys i quina és la cotització d'ara. La banca, el negoci bancari s'evapora. El negoci bancari, tal com l'hem entès secularment, el tipus d'interès zero. Clar, la banca vivia de capto dipòsits al 2%, presto aquests dipòsits en forma de crèdits al 5%. El diferencial de tipus és el negoci bancari. S'ha evaporat. Ha desaparegut, s'ha volatilitzat. La revolució tecnològica que vivim fa que vaig visitar una empresa siderúrgica a Catalunya i em diu, quant val aquesta viga que ha sortit d'aquí de ferro? Diu, 5.000 euros. Diu, home, te la podria pagar amb un cop de visa, pràcticament. Vaig fer aquest comentari que em vaig quedar. És a dir, avui, com que el preu del ferro ha baixat molt i tu pots podries comprar una viga d'aquestes de ferro de 20 metres i pagar-lo amb visa allà mateix. Clar, abans la banca dels cobraments, dels pagaments, del caixer automàtic tenia molt de marge. Ha desaparegut. Tots els visums, tots els pagaments que fem per internet, això era una font de negoci, ha desaparegut. I també els bancs de tota la vida del sud d'Europa, europeus, compraven deute públic i a final d'any
Letres del Tesoro, deuda de l'Estado, 4% d'interès, 5% d'interès, Caixa Cobri, això amb d'interès zero ha desaparegut. Ah, llavors un dia, amb un amic meu que és director d'oficina de la CaixaBank, em diu, Ramon, si vols comprar-te un mòbil, d'aquí 2 anys nosaltres tindrem el millor preu. Però si vols demanar un crèdit, potser Google te'l donarà millor que nosaltres. Perquè quan els grans de Hollywood es posin a donar crèdits, no quedarà ni l'apuntador. De fet, la banca europea, no només l'espanyola, la banca europea, ha perdut el 50% de valor de mercat en els últims 10 anys. No l'americana, que ja no són too big to fail. Aquí massa. Llavors, hi ha dades de que Espanya està concentrant la banca amb uns nivells, els 5 primers bancs tenen el 70% del mercat. A Alemanya, que hi ha 600 caixes, els 5 primers bancs tenen el 25% del mercat. Per tant, hi ha competència. Allà han salvat les caixes. Per tant, llavors amb CaixaBank, bé, veurem el resultat final. Home, en principi, la CaixaBank és el banc gros, diguem, el banc gran, i és una operació d'absorció de Bankia, que és un banc, a més, insòlid, perquè té una participació pública única a Europa. No? I per tant, però bé, per valorar els resultats d'aquesta operació hem d'esperar uns anys. I si Barcelona, per exemple, manté tots els serveis financers de valor afegit que té la CaixaBank Catalunya, doncs això s'haurà protegit i s'haurà salvat. No? Però bé, llavors entra una altra lliga. Hi haurà fusions entre països europeus. Que això encara no és possible perquè les regulacions financeres encara són molt marcades a nivell d'estat-nació, però que cada vegada més la integració creixent i les normes europees facilitaran operacions transnacionals. I aquí és on la CaixaBank s'ha fortificat de cara a futures operacions. No? El cas del Sabadell és diferent perquè és el banc petit en comparació amb BBVA. El Sabadell també té una cotització molt castigada, també, tot i que és un banc important perquè ha donat molt de crèdit industrial a les pimes de Catalunya. Per tant, jo com a conseller he fet declaracions dient, home, seria bo que el Sabadell mantingués el personal, el valor afegit, la presència, el finançament de pimes que té. I per tant, aquest seria per mi el criteri per valorar. No? Però bé, escolteu, estan sorgint molts bancs per internet. Ara a la Borsa de Barcelona, ja, que ho explico en el llibre també, hi ha aquest hub fintech que es va aprovar aquest estiu. És a dir, que aquest pier fabulós que tenim, el pier 1 allà al Port de Barcelona, doncs ara té un dels seus piers que està ampliant-los a la borsa. Està amb el Tech City. El Tech City, i per tant doncs, hi ha una nova realitat de banca virtual, de banca petita, de banca àgil, de banca sense costos, de banca a la frontera tecnològica del negoci, que farà que la banca tradicional cada vegada quedi més retratada. I per tant vaig voler entrevistar l'Anna Jané, que a més em va estar parlant del sector immobiliari i del hub tecnològic, però perquè em va sorprendre aquest titular, no? Han centralitzat un sector, després de 40 anys de fer-ho a consciència, banca basca, eliminació de caixes, totes les operacions, i què han centralitzat? Vapor. Bueno, evidentment els bancs són molt potents i molt importants, no els estic menys tenint, ni molt menys seran agents importants, però clar, és a dir, el negoci, i això tot el món, no només aquí, i aquí la banca espanyola, que sempre havia tingut un pes molt important, acusa també operacions que s'han fet a Brasil, en països de risc. BBVA té molta exposició a Turquia, que és un país amb problemes greus. Santander tenia exposicions a Llatinoamèrica, que quan hi ha crisis periòdiques, tot el que has guanyat en uns anys ho perds en un mes. Per tant, la banca espanyola sempre ha tingut molta voluntat de créixer moltíssim a fora, però li ha costat molt de guanyar múscul. No? I ara la cotització acusa això. No? I per tant, jo penso que CaixaBank és a dir, que aquí sense poder polític hi hagi el desè banc en capitalització borsària de la zona euro, desmenteix el mite de la ineptitud financera dels catalans. Per tant, és a dir, el tòpic dels catalans només serviu per la pime, la industrial, fer la màquina, el cotxe, les finances són coses de debò que fem a Madrid. Hi ha molts financers molt bons a Madrid. Hi ha un know-how també, perquè allà porten dècades d'un sector molt potent, però bé, la Caixa és un exemple de que ha excel·lit i ha resistit totes les crisis que hi ha hagut i ha crescut en prudència i ha oferit molt bon servei. Per tant, doncs, llarga vida al sector financer català, que s'està reinventant constantment, no? I que en el futur, d'aquí 10 anys, parlarem de la banca. Em deia un amic meu, i acabo,
a Brussel·les. Una oficina bancària en una cantonada avui és tan anacrònic com veure una cabina de telèfons al mig del carrer. La frase que surt en el llibre és d'aquelles que dius, espera que m'ho apunto, perquè és realment així? I diu, el Parlament Europeu, que tenia, quan hi vaig tornar el 3 de desembre a presentar el llibre de bancs centrals, que feia 6 mesos que anava, les oficines dels diferents bancs, BNP Paribas, els diferents bancs francesos, belgues, holandesos, totes tancades, ja tot és virtual. El passadís de la planta zero que entres, que hi havia totes allà i tal, tal, això ja no cal, ja no cal. Per tant, és una revolució digital que democratitza les finances. I això també és una bona notícia per un país que necessita finançament per donar aliment a les seves empreses, com és Catalunya. No? Doncs res, moltíssimes gràcies, conseller. Celebrem que vissis el llibre a finals d'agost, sí, just abans, si no, perquè si no, no hauríem tingut ara el plaer, no? I tenir aquesta lectura tan estimulant de temes molt diferents, des de les finances fins a la fira, veig aquí en Pau Relat que ens acompanya, fins a tants i tants sectors, com evoluciona, com es transforma, totes les oportunitats que tenim, i fins i tot anècdotes que ens fan pensar de que plou tant a Barcelona com a Londres, i això ja ho deixo com un esquer perquè ho llegeixin el llibre, fins i tot com s'expandeix amb el tren als xinesos i què passarà ara amb la Covid. Per tant, és molt ric el llibre, té molts elements i per tant agrair que ens facis, que provoquis aquest pensament i segur que molts debats arran de la lectura que tots estem fent del teu llibre. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per convidar-me a compartir també aquest moment i molta força també amb tota la feina que sabem que estàs treballant 20 hores al dia, 7 dies a la setmana i t'ho agraïm profundament. Gràcies. Gràcies, Elsa. Molt bé. Gràcies als que heu seguit la presentació.